Parlament, avui han parlat uns quants. Per què? Doncs perquè avui al Parlament de Catalunya l'oposició ha demanat explicacions al president de la Generalitat sobre les paraules d'Oriol Junqueras d'aturar l'economia catalana. Oriol Junqueras està en la imatge de la sessió de control. Fins a 3 vegades els grups han preguntat a Mas per la seva afirmació a Brussel·les. Usted no tiene la valentía de decirle al señor Junqueras que tiene ideas de bombero. Jo ni autoritzo ni desautoritzo en el cap d'un grup, que és un grup que no forma part dels membres estrictes del govern. Hem averiguat amb sorpresa i decepció que el president de la Generalitat de Catalunya no té opinió. I en canvi jo estic preocupat perquè vostès hagin abandonat la defensa del dret a decidir. I encara estic més preocupat per una altra cosa, que el PSC hagi optat per estar de bracet i al costat i ben agafadet al PP i a Ciutadans. Amb el PP ha estat amb qui Mas ha tingut el diàleg més tens. Em pot garantir que durant aquesta legislatura vostè no aturarà en cap cas mai, durant una setmana ni en cap moment, l'economia catalana? L'economia catalana té prou vitalitat, prou inèrcia i prou autonomia com per funcionar. Que veig que és que a vostè li interessa escaquejar-se. Que vostè acaba de donar-li ara la resposta al senyor Junqueras. L'economia catalana no s'aturarà, perquè ni ell és l'amo de Catalunya ni té la capacitat per aturar l'economia catalana. No parli d'escaquejar-se, perquè vostè fa molts mesos que hauria d'haver comparegut en aquest Parlament per donar explicacions sobre una cosa que se li està demanant des de fa temps i s'està escaquejant, en paraules seves, de manera molt alarmant. En referència al cas Método 3, Camacho ha volgut intervenir i ha abandonat el ple sense sentir la resposta de Junqueras, a mig camí de la ironia i de les expectatives electorals que els donen les enquestes. Lamentant que no em facin les preguntes a mi, esperem que arribi algun dia. Mas ha tancat la qüestió defensant el paper seriós, ha dit, d'Esquerra a l'hora d'aprovar els pressupostos, més enllà de les declaracions. Per fer aquest tipus de declaracions, el capital és molt temerós. Llavors, demostrar que a Catalunya hi ha un senyor capaç de demanar que fa aquestes declaracions és invitar que el capital estranger marxi de Catalunya. I això és una bogeria fer-ho, a més, a Brussel·les. I va molt bé que ho faci, perquè els catalans podran saber qui és el senyor Junqueras, quin és el seu pensament. Vostès s'imaginen un govern amb el que estigués el senyor Junqueras, el senyor David Fernández i el senyor Oriol Pujol. O sigui, amb aquest elenco de polítics a Catalunya es pot garantir un procés ni tan sols de transició nacional quan aquests senyors no tenen serietat ni projecte polític, sinó únicament és l'amenaça constant. Però hi ha una... Ramon, vull parlar amb vostè. Curiosament, el senyor Junqueras passa desapercebut gairebé sempre. És a dir, tothom, diguem... No lo digo porque soy fray, no puedo decir. Anava a dir que queda emmerdado, però no... Bueno, jo ho he dit. Vull dir que tothom queda, doncs... I en canvi... Esquitxat, senyor Fuentes. I el senyor Junqueras sempre surt victoriós. Perquè ell sempre parla des d'aquest aspecte doctoral. Ell fa de professor i ens dona lliçons a tots de com s'ha de fer les coses i de més. Però no oblidem que ell és d'Esquerra Republicana, un partit que és d'essència assembleària i bastant Carles Borroc en aquest sentit de deixar-se anar i dir propostes una mica fortes. I llavors, ell en aquest moment li va sortir l'Esquerra Republicana que porta dintre i que és l'essència d'aquest partit. Aquest és el problema. Avui es compleixen 2 anys des que Rajoy va arribar a la presidència del govern espanyol, va guanyar les eleccions. Podem escoltar tant la valoració del propi president del govern com també de la posició. Quiero decirle a todos los españoles que ahora ya las cosas están un poco mejor y que pueden tener la total y absoluta certeza que esta situación la vamos a superar. Vamos a seguir trabajando, vamos a seguir haciendo reformas. Creo que ya empezamos a sentar bases sólidas y creo que España va a volver a ser lo que todos queremos que sea en un plazo de tiempo no muy largo. Está generando enormes cicatrices en capas de la sociedad española que vamos a tardar años en recuperar, porque se está jugando y condicionando la salud, la educación y las pensiones de la mayoría de los españoles. Por lo tanto, un balance muy negativo y que requiere y exige una rectificación. No, jo el que us volia comentar és que en Rajoy és el senyor que va gestionar tot el tema del prestigi i està gestionant el govern d'Espanya amb la mateixa política que és que el temps ho arregli tots, allunyar els problemes al màxim de la costa i el mar farà el resto. És a dir, la política econòmica li ve donada per Brussel·les, com ha dit el senyor Fernández Déu. I el que és la política que afecta la gent, cada cop som més desiguals els espanyols. Aquest és el drama, perquè la macroeconomia va molt malament i això és una evidència, però és que la microeconomia
va pitjor encara. Avui se celebra un any de la imposició de les taxes a la justícia. Avui els advocats i els procuradors i els jutges s'han manifestat a les portes de tots els tribunals de justícia d'Espanya per demanar l'eliminació de les taxes judicials. Han fet una justícia de rics i una justícia de pobres. Hi ha un ensenyament de rics i un ensenyament de pobres. Hi ha una sanitat de rics i una sanitat de pobres. Aquest és el resultat del senyor Rajoy durant aquests 2 anys. Si això li sumem que és el paradigma de l'incompliment de les promeses electorals, crec que el senyor Rajoy el que tindria que fer honestament és dimitir i dir, escolti, miri, els vaig enganyar. Jo vaig presentar un programa electoral que sabia que no compliria. I a més estic fent el contrari del que us vaig prometre. Per tant, l'honest és dimitir i tornem a fer unes eleccions per de bell nou estudiar com està l'economia i fer propostes seriosament. Jo, per exemple, i acabo, senyor Seguí, jo crec que avui és un dia 20N, també celebrem, diguéssim, que hi ha una justícia només de rics avui en dia a Espanya. És a dir, jo soc una persona que no tinc mitjans econòmics i no tinc dret al recurs. O per accedir a la justícia tinc que pagar diners que no tinc. Per tant, jo crec que com a ciutadà del carrer el balanç és nefast. I a més, la democràcia no l'ha regenerat, perquè avui, i acabo, senyor Fuentes, avui també hem sabut com s'ha gestionat el tema del poder judicial. El poder judicial segueix estant polititzat. Per tant, també és un pèssim tema de regeneració democràtica. Y yo sin una jungla y yo sin machete. Hoy los estudiantes vuelven a la huelga. ¿Algún mensaje para ellos? No, gracias. Tengo que ir a poner unas medallas ahora. I ara el Machito no tiene machete, i li van treure el machete amb el tema d'Erasmus, per exemple. Quan ell va llançar aquella proposta, baixarem les... I va ser ràpidament el Rajoy que va dir, oiga, no, este señor ha dicho lo que no debía y es más, pensamos lo contrario. Amb la llei Wert també la defensa ha sigut una defensa pràcticament que ell ha donat la cara per tots, i el govern... És un drama, A partir del 15 de desembre es podrà fer el trajecte Barcelona-París en alta velocitat i sense fer transbord a Girona. Aquestes han estat les paraules del conseller de Territori i Sostenibilitat, el Santi Vila. Som capaços de compartir la mateixa diagnosi del que necessita en aquests moments el país, de com hem de prioritzar totes les inversions que fem en matèria d'infraestructures amb una lògica de cost-benefici, per tant, de deixar definitivament enrere aquells posicionaments polítics propis, per exemple, de l'etapa del president Aznar, en què la planificació de les infraestructures es feia només per satisfer interessos territorials o interessos polítics de vol gallinaci. El que demostra és que els francesos, en època de crisi, miren on inverteixen i l'AVE és una pèssima inversió en època de crisi. I com ha dit el senyor Vila, aquí es fa amb criteris territorials, pensant en la clientela i no pensant en l'usuari ni en la proximitat amb els centres neuràlgics. Ahir va ple l'AVE, entre Barcelona i Madrid, que jo l'agafo constantment. Escolta... És un rentable, aquest. Els altres... Així, per tant, on l'han de fer? On és rendible? Efectivament. Evidentment, però jo...